Potser cal oblidar-ho tot. Hola, sóc en Pep Sala. Hola, sóc en Jordi Lepe. I tu qui ets? El Pol Muñoz. Pol Muñoz. I a tu què et passa? Jo tinc una immunodeficiència primària. Immunodeficiència primària. Això què vol dir? Doncs que el teu cos no produeix les defenses necessàries. Això és com el Barça, no? Que no té defenses i ara té la palanca per de defenses. Llavors, partint d'aquestes defenses, què necessites? Necessita les immunoglobulines que s'obtenen del plasma, que és una substància que ve de la sang. Ai, aquí volia arribar jo. Plasma. El tema és plasma. Cal donar plasma. És molt important donar plasma per gent com el Pol. Però això que tu prens, com va això? Això és un tractament que s'ha de punxar i tu pots fer a l'hospital i subcutani a casa. I això et dona les defenses que el teu cos no genera. Sí. Molt bé. O sigui, veieu l'important que és el plasma? Ja ho sabeu, qualsevol hospital, qualsevol banc de sang, qualsevol lloc et poden donar sang. Escolta, no s'està allà 15 minuts per donar sang, una miqueta més per donar plasma, vale? No ho facis ni pel Pep, ni pel Pol, ni per mi. Fes-ho per tu, d'acord? Des del primer dia hem rigut i hem plorat. Tu formes part de la nostra salut. Dona plasma.